Benvinguts a Gent de la Mà. Però feina, jo m'agrada que tingui brutoreta. L'amo en Brutes, en Pedro, va fora broma. Jo el liport gros. Perquè el peix no hi va pel lam, hi va pel l'esquerí. Avui en Pedro Carbonell anirà a pescar caprojos amb un grup d'amics. Però Andreu, no hem pegat damunt la pedra, tio. Però no has dit que estem a damunt, ara? Ara de dalt ja em passava més o menys. Tant de rotllo que sap manejar una parada i després no en tenia idea. Fora amb això, com ja ho dub, que tu ja has porat així. Ja remuga. I com que fa molts anys que mos coneixem, mos deim de tot. Les condicions de la mà dificultaran la pescada. Té una corrent? No podem esperar perquè si no mos treu de puesto. Passau allà i tireu cap allà. Ja estem a 20 metres, tio. Jo t'ho he dit, hem de tirar 40 metres més allà. No hi ha res aquí ja. Però a base de paciència podran cantar victòria. D'un carrer, d'un carrer. Un apache. I cuinaran cap rotjos en el forn i una coca cap rotgera. L'enfornarem una mica i per acabar la coca li posarem un carroi que hem preparat. Coca de carroig, medi, Andreu. Això és una coca carroigera. No pot anar bé mai. Bon dia, Andreu. Bon dia, jove. Ja fas tard, eh? Espera un moment, que ja passa la pesquenya, jo. Tu saps que el veu, que m'anà embargant. Avui anem a pescar amb en Andreu. En Andreu és capità de la selecció espanyola de pesca submarina. I a part, és un bon cuiner i un bon glosador. I avui haurem de clavar peix perquè ell mos ho farà en el forn. Mare, ho intentarem. Sortir bé. I a part, vendran dormir més naltros, que també pescarem. Nòrbara, mos ajudareu a pescar un peix, no? Avui, no. Andreu, tirant la barca. Va, tirant-la, que si no es farem tard. Sí, ja ha arribat tard avui. Ja ha arribat tard. Atura, atura. Avui anem a intentar pescar carrotjos, però no els agafarem de submarina, els agafarem en canya, perquè l'Andreu, a part de tot això, també pesca en canya. Andreu, com ho feim amb això? Mira, jo crec que el millor serà partint dues barques. Tu i jo anirem amb una barca. Home, entre tots, en què farem per allà? Esperem que farem qualque peixet, perquè si no, no sé què dinarem. Idò, anem perquè si no, es tardi al poble i no... I no agafarem res, vamos, venga. Carrochito guapo. Venga. Andreu, hem d'anar, jo crec, van d'allà al cap. Perquè el vent d'aquí... De cap al fareu d'un barco. Sí, perquè aquesta roja que hi ha, d'allà ja agafarà força. No anaven llavors ponent. Posta, hem d'anar, hem de fugir un poc d'esponent, a fi de pescar a banda fora de la reserva. En aquesta d'aquí vermella, hi vaig agafar dos carrotjos, una moller i una cantra. Després, un altre dia, en aquesta d'aquí, vaig agafar quatre carrotjos i tres cantres. I les blanques? Les blanques no vaig agafar res. Jo pas pena que al mig mos empengui el vent, però... Ho hem de provar. Bé, jo aquí he anat submarino, veus? En els fons. Jo l'he vist en foto, jo no he buscat mai. Jo tampoc he baixat. Però veus que està en el límite de la reserva, això és la ratxa de la reserva. I aquí tenim el resto de l'equipo que mos ajudarà a mem si agafem qualque peix. Bé, i els cuiners, però també s'ha de dir tot. Nòrbara, mos cuinaràs tu. És tot el que fa i falta. En Guillem és participant del cuiner i guanya. Els qui siguin seguidors del programa ja el coneixeran. O sigui que no el pot fer dolent, serà bo. Primer anem a sacar el peix. Idò, vinga, doncs. Ah, vinga. Jo això ara només fins de començar a dinar, perquè a part de pescar, el bo també és el dinar. No, no, tu també ho dus escrit, no? Sí, se nota. Ah, idò, vinga, anem. Tant de xerrar aquí... Vinga, a la taca. Vinga. A la taca. Ara ja hem arribat, teòricament, a la pesquera. Ara hem de sondejar una mica i fer trobar el lloc exacte. Això és el peix, veus? Això d'aquí és el peix. Andreu, jo aquí ho provaria. No costa res provar-ho. Jo crec que és brutó, però... Bueno, dins el brutó de vegades també n'hi ha de carrotjos. Podem provar. Fem una calada aquí i, si no, seguim un poc més endavant. Una cosa que m'agrada és que la pedra no és molt grossa. Perquè si la pedra és molt grossa, el que farem serà perdre els inxicos. És preferible que les pedres siguin petites per poder definir molt millor l'hora de pescar. Claro. I crec que hi ha corrent, perquè mos hem durat i mos hem mogut amb un rato. Però feina, jo m'agrada que tingui brutoreta. Tu ets
L'amo amb brutes. M'agrada que faci brutoreta, perquè així els peixos a baix... Sí. Brumatges. Brumatges, sí. Aquí vam mos aturem vos tureu vosaltres, aferrats, eh? Vale. I d'ara han començat en el muntatge de lo que seria Sinxico, aquest xisme raro. No deixa de ser un plom, una plomada, va enganxat aquest popet en el plom, el pinten una miqueta i li fan la forma com si fos un peix. I per lo vist això els excita. I després, a damunt, jo li sol posar qualque popet per ajudar en el de baix. Inclús pot agafar un gall. Aquí, a la banda de baix, li posem un tros de calamar, a Sam, en els dos anys, un aquí i l'altre aquí, a la fi de que tingui una miqueta d'oloreta. Sense que també hi agafat alguna cosa, però... Ardissa, tinc companyeros, quan va sortir això de Sinxico, els vaig dir com eren i vaig enviar un i ho han provat sense que hi agafen peix. En Pedro no, va fora broma, vol que fas peix gros. Jo el li port gros. Perquè el peix no hi va pel lam, hi va pel l'esquer. I ara se revendran aquí i se menjaran aquests sacarins. I si hi ha un peix gros a baix, ho mirarà i dirà, uep, allà, què passa? I quedarà l'altre, no? Andreu. Jo, de totes maneres... Jo ja estic nerviós, sabia, que només t'enredes i xerres aquí i no sé què i no pesquem. Heu entès l'explicació? Te'n recordes com era el nu, Pep? Home, si m'havia fet un nu, on sabrem. Quina és la teva? Dam una quenya. Lo ideal és passar-lo dues vegades. Passes aquí i passes dues vegades. Sí. Oh? I ara fas així. Damunt aquest, voltes així, que vol que se volta molt, fas unes voltes, i ara ho passes per aquí. És el nu de palangre que fan els pescadors bosnials. I estranys. I aquest calamar l'has de treure així. I no ho feia una cona, Andreu, que Andreu ho fa net i jo no m'agrada fer-lo net. És així, s'han de poder menjar alguna cosa, eh? I en Guillem de cuina i guanya, que més bon pescador, més bon cuiner. Jo crec que més bon cuiner. Eh? Més bon cuiner. Vaja. Això és un poc complicat, no és vera? En Felip també és cuiner. Jo som un aficionat. Bona tarda, altra canya. Aquí hi ha professionals, però professionals de... De la marinera. Sí, això és el que sol passar, això de fer nus i posar calamars, sol passar amb els amics. I per ara ja en durien dos de Cas Rojos, eh? Sí, una dotzena. 120 quilos. A tot el passado. Supos que haureu duit un bon berenar. Ja que ara en ja només no falta peix. En Guillem de Cuina i Guanya ha fet una coca de trampó d'aquestes... Ah, sí? Una coca de verdura. I doncs avui anirà de coques, després farem una coca carrotxera, que és una coca que m'ho hem inventat entre en Felip i jo. Ara veurem a veure què sortirà. Tant de xerrar i tant de no sé què. Vinga, mira! Mira el que han corregut, eh? Una corrent. No podem esperar perquè si no mos treu de puesto. Què fas, Andreu? Ja he fet enrere. Però no has demanat tu? No, manes tu. Passau allà i tireu cap allà. Ja estem a 20 metres, tio. Jo t'ho he dit, hem de tirar 40 metres més allà. No hi ha res aquí ja. Ja han caigut a baix. Hi ha un riu de corrent. Anem en direcció cap a la pedra. Aguanta un poc. I l'aguantarem. No, però això de la canya són coses noves, eh? Sí, això és sedat, Andreu. Sí, ara tornant més majorets i ja... A 30 anys ningú mos ho hagués dit, que pescaríem en canya. No, a més ho negaríem. Van passant tants anys i te vas acomodant i cada vegada fa més parada per on s'estrasca. Sí, que fa parada, molta, però... Ara mos intentarem recol·locar i m'anaré jo. Ah! Hala, ja ho tens així. Ja ho tinc com jo... Ara, lleva't. Que fan nosa. No és que mos barallem, eh? Procura pegar-hi damunt. Com que fa molts d'anys que mos coneixem mos d'any de tot. I lleva que d'on saps i tu i no sé què, per amunt i per avall. Hombre, Montserrat! Montserrat, alça d'una mica més! Hombre! Farà, guapo! Per professionals! Farà una coca de serrans. Aquest novatillo, de moment, mos estan donant canya, ja. La sort del principi. 1-0. Deixa't anar de principiant. Preparat. Ara m'estic intentant col·locar la barca a fi de que no mos embuiem i la corrent mos dugui cap damunt del puesto. Va a por per la corrent. Se tracta d'arribar en el fons i que és d'això de pescar bé damunt la pedra. Si no pescant damunt la pedra, no... I has d'estar mirant tot el temps. El GPS i la corrent i la línia de la canya cap on va. A fi de contar-te bé damunt del puesto. No estigui tan fort que li reversaràs els morros. No, d'un Cas Roig. Dos! Una aranya i un serrat. Anau alerta en aranya, eh? Ha fet doblet i tot? Doblet. És igual, ja vaig a ser peça grossa. Aquest no compten. 3-0, ja pots remugar. Tant de professional. És hora dels principiants. Sí, ja, ja. Que ja han passat per damunt la pedra, perquè jo m'he quedat un poc més cap aquí. Ja no ho sé, jo si en duc un o no duc res. Jo sí que en duc un. Un què? Un serranet. Serranet aquest de perdigueta. Aquí, mira. Hola, què vols per això? De dos en dos. Bé, ja m'han empatat, de moment m'han empatat. Ja m'han empatat, eh? No passar, aquests peixos són tan grossos que empenyen la roca i se mos mouen, la roca.
Ella ha dit que vol fora de muntar un puesto bo, però de moment de puesto bo... Pedro... Perquè fa molt dels Reis. Bona espadàs. Ja, és espadàs. Tot el dia remuga. Espera, quan me gira, tires tu. Ja me diràs. Espera. Aigo. Ara tira, aigo. Ara ves que és roig. Ja has tirat primer, eh? Ja has tirat primer. Per què he voltat cap a teu? He voltat cap a teu costat. No saps com ho has de fer, pregonya-me. Prepara't que te picaran. A veure el duc. A veure. Com és? Però jo el tenc que menja. És algo petit. Però és un peix, no? És un peix. Ja estic pensant que hem de fer sardanes forn, Andreu. I pot... No, aquí jo he tingut un toc que m'ha agradat. Que mira quin serranot, no? No, no, en traurem un aquí. No havia d'haver tocat el serrà aquest. Quan t'ha pegat l'estirada baix, em pensava bé. Aquesta gent no se pensi que és tan bo de fer, que fa cas rojos. És que no ho és bo de fer. El que passa és que nosaltres som molt bons. Ei, està bon. Està ple de cabell d'àngel al fons, Andreu. De moment no ho som bons, perquè no ho fas cap. Això és cabell d'àngel. Això vol dir que està medint la pedra. Bé, nosaltres ho deien cabell d'àngel, no sé què sigui. I quan això, el fons està ple d'això, normalment, si hi ha un car roig, està amagat a davall i no se mou. I llavors és mal de fer que fa un car roig, si hi ha aquesta herba. Veus? Ja tenim una altra excusa. Cabell d'àngel. Tots són excuses, Andreu. Excuses bones. Jo encara tinc esperança. Hem acabat de començar, ara. Sí, però jo també. Com ha arribat a ser seleccionador, Andreu? Perquè som el millor. Home, la veritat és que tens raó. Des que ho ets, ara guanyar tots els campions del món. No sé fer... Bueno, tu no, és que pescaves. És que pescaves. Però dirigit per tu, perquè és entrenador també. Compte, no? No ho crec, jo. Jo crec que et sort, això. El darrer campionat del món que vàrem estar, vàrem anar a Perú. I m'ho vàrem dur pescadors més mediterranis, per dir-ho d'alguna manera, que vàrem fer o plata i bronzo. La qüestió és que duim 6 o 7 europeus consecutius i 2 o 3 mundials, ja. Ja se diu fàcil, eh? Se diu guanyar cada any per nacions el campionat d'Europa, el campionat del món. Hi ha pot de ports que cada any la selecció espanyola guanyi. I Andreu, és un artífice d'això. Ha anat bé, un poquet de sort. Ara m'he cansat de veure el Bergant, que jo t'hi posaré, jo t'hi duré, no sé què, res. Ara agafa el mando jo. I s'ha acabat la tonteria. Ja pot capetjar, ja. Ja pot capetjar. Agafaré gatins, ara. Agafaràs gatons, agafaràs. Un bon gat, agafaràs. Tot perdut, Andreu. Ara ho veuràs. Estàs a punt? Jo sí, jo sempre estic preparat. Si estàs a punt, ara som jo aquí com ara. Mira, el problema és que hi ha una correntada increïble. I no hi ha manera de pegar damunt una pedra. Ara quan jo te digui que tinc... I ara me n'experto. No, fins ara hem anat tu i no ha anat bé. Tot perdut. Tu arria-li ara. Que mal, però si... Arria-li! Gatins, agafaré gatins d'aquí on he tirat. Quan t'arribi, escolta, quan t'arribi, ja pegaré 30 metres abans de fora la pedra. Tu, espera, i en què va comptarem? Tot per tu. Quan treguis un car roig ara, me'n riuré de tu una setmana. Faré que me fugi. El que m'importa és treure un car roig. Estarim. El problema és que no n'hem de treure un, n'hem de treure un grapant. Perquè si no, no dinarem. Treu un car roig ara. Treu un car roig, però... Ja no hi som, no ho veus, que m'haurà de 40-50 metres. Però mira el fil on el tens. És igual, mira el fil on el tens. Pot dir damunt que estigui vertical. Ni gatins, ni... Almenys jo he enrocat quan t'he tirat. Has agafat xillo. I aquí és bo, aquí n'hi ha. Després li farem una glosa. Ara estem massa nerviosos per treure un car roig. Ara, en el final l'haurà agafat ell. Bueno, jo no sé què és, però... És un peix. És gros. És un peix que parretja. Que petja, i si que petja... És un quiparra de roig. Alerta, no sigui una molla, no? Bé, almenys... El que ha de fer és que no m'ha de fugir. I on vas amb aquest salabre de jugueta? Els salabres grossos només són per barells. De la senyorita Pepis. Vaya salabre que dur dins aquesta barca, tio. Vaya. T'has de preocupar-te que no t'escapi. M'ha d'escapar. El que tu has d'agafar, un salabre més gros. Però no has vist el meu braç, has vist el teu. Segons el lots de jugueta. Ai, el que arribaré a veure el lots. Quin ajudant. Un car rojo, un apache. El dou, no? Un apache. Que és un vermell. Un apache. Està bé, així mateix. Som molt bo, som molt bo. Bueno. Cero ja no farem. Jo ja dinar. Jo no sé vosaltres, però... Jo ja tenc dinar. Ho veus? Aquesta és de mida, perfecta. Per jo serà perfecta. Jo ja tenc dinar, eh? Vosaltres podeu menjar gatins o podeu menjar... Serrans. Serrans d'aquells, o si no menjau la verdura només. Què vos pareix? Ara que no me senten, campeón.
L'Andreu m'ha sentit, però. Ah, sempre t'escolt. Gràcies, Déu meu, gràcies. Andreu. Què ha estat? Espavila, que si no engafau qualcun altre no dinareu, perquè... No passis pena. Vos veig que ho teniu malament, eh? Me mireu, jo dinaré i vosaltres me mirareu, bueno. Si no s'ha cuinat, com ho farem? Malament sigui cru, no. M'ho menjaré. Quid pro quo. Tu menges si t'ho fan. Malament sigui cru, m'ho menjaré. A bona nit! Tanta coca, tanta de coca. No. Ja hem berenat perquè la mena m'ha engordat un tros. Però bueno, ara peguen el mossegar en altre. Ah, Andreu, vinga. Com és el de presó? Ala, vinga. Amb una altra tona de coca. Ara que la tenim aquí ja podem partir. Tenim la pesquera i la coca. Sí, sí, ara ja podem anar. Ara que vol vagi bé. Home, tu i jo, aquell carroig, m'ho som mitjà per home. Mira, si me'n dones el cuinarem, si no... Mira, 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 un serrà. D'això dinaràs tu, idò. No, no dinaràs de serrans. Els serrans ben frits són bons. Aquesta conca d'enguient de cuina i guanya és molt bona, ho he de guanyar. Ara ho veurem. Que guanyi. Au, tira. No sé-ho. Aigo. Moltes veus. Has tirat tu ja. Sí. Guillem, digues. Tornaré un tros del meu carroig, eh? Sí. Sí, perquè la conca ha estat molt bona. Com va això de cuina i guanya? Te veus que guanyaràs o no? Bueno, anem fent números. El tema està bastant complicat, però... Si anà ben cert que és més cuiner que pescador, perquè no te veig en sa canya. El seu cap ara està pensant com farà aquest carrot. De quina manera ho he de cuinar... És normal. Cada mochuelo a su olivo. Tu i jo pescaríem tot el dia. Jo sí. No tenim cap problema. I si no agafam, posarem excuses. I quan agafam, som molt bons. Quina és la cançó? Som molt bons, som molt bons. Res de fer bromes, que ja t'ho he de catxondre. Tot el dematí, he llevat dos pesos que no... Ara he deixat de riure, ja. Andreu, com ets ho cuinareu? Mira, com que sempre, cada vegada que heu anat en els carrojos, els heu fet bullit de peix, avui ho canviarem. I mirarem de fer carrojos en el forn. No se'n solen fer gaire, perquè diuen que queden, però jo troc que queden bons. Sí, aquesta coca de carroig, com ho faràs, Andreu? Farem una coca carroigera. Sona bé, això, d'aquesta coca. Té bona pinta, aquesta coca. Jo, que no m'ho fio de tu, tant de bon pescador i... Som molt bons, som molt bons, som molt bons, i després... Te record que l'únic que n'he agafat un són jo. I que... Perquè t'hi ha dut jo damunt. Sí. Jo crec que és un carroiget, un apache. Que va, és vera. No ho sé. Troc que pesa poc. Tu el que has de fer és agafar el campaner, que no serveixis per res més. Tiri, tiri, tiri. Espera, fe via, fe via, fe via, fe via, fe via. Tiri, tiri, tiri. Bravo, bravo. Sí, bravo. Bravo. En aquesta marca ja diràm. Que estic nerviós perquè a la meva canya n'hi deu alguna altra. Trot jo que era ben hora. Mos està costant avui fer la pescada per poder fer un dinerillo. Aquest carroig és el més de roca. Si vols fitxar-ho, el carroig, que és més arenós, té uns altres colors. Aquest li deien carroig de roca. Bé, ara ja estic tranquil, perquè no són tan dolents. Estàs content perquè m'has empatat. Què fas tu, si no agafes res? Jo tregues d'això per anar una altra vegada amb un traspuesto. Ara t'ho diré jo, ja he encetat. I quan t'encets són perillós. Ara que no m'ho vol... Tiri, tiri, tiri. Sí, t'he vist, aquí darrere. Hola, petit, vés a dormir un poc. Ara, quan m'hagin agafat un o dos carrotxes més, anirem a Can Pepet a fer dinar. Una caseta que té allà a la colònia de Sant Pere, preciosa. I qui és que ho cuinaran, això? Perquè aquests dos pescadors només saben fer xot per mi. Per mi hauran de ser aquests dos cuiners que tenc a dins de barca. Saps que a mi no m'agrada anar tant de cuiners? I sempre me'n toca escurar jo després. En Guillem, per mi li agrada més cuinar. És que mor no fa sort. Vinga, fem un parell més de calades, perquè si no... Això no bastarà, eh? Som molts i mos barallem per les espines. Carús, no faig tanta via! Carroig? No, d'un carroig, d'un carroig! Tiri, tiri, tiri! Dios mío! Ets el mascle! Ets el mascle! Ets campeón avui! Cago en dena, tu! Jo ara... Aquest te pot menjar, ja. Sí. Ara ja em podes convidar un altre. Bueno, de moment anem dos i mig. Dos i un. Me compten per peixes. El que he vist damunt la pedra, que hi ha... El peix petit està molt amunt. I ara que enviaré la canya, li posaré una tira de plomotes, doncs s'enginxarà un sorell, i en aquest sorell, teòricament, se n'hi pot enginxar un gall. Perquè és pescant carrojos, però amb la possibilitat d'agafar un gall, també. No li poses calamar petit? A on?
No, no importa, no, perquè jo no me picarà massa xerrant, i jo xerrant també no vull que me piquin. Això ara són sorells, Andreu. Vol que s'apunta, se mou tant. I d'ara, el que has de fer és frenat a baix. Sí, però no sabré si m'ha pegat un gat. Sí, no és el mateix com quan te'ls apesques a fons, eh? Ara tu el deixes, que es plomta, sin xico, te toqui a baix, i quan et sorell s'arremana com un loco, vol dir que hi ha un bitxo de vori, i notaràs la picada. El mestre. T'agrada així com ho tenc? M'encanta. Puc estirar un poc? No, tu deixa'l així. Si el mous, hi ha un bitxó de vora, escampa. Si ara que vas amb un gall per fer-me aquest carrotllo. Mare de Déu, ara m'agrada. El dus en el gall, o no? No, no duc gall. Aquí duc algo, però no duc gall. Segur. Déu, segur. Què te pareix? Idò. Quina variada més guapa, eh? I sense esquia. Una variada, un serrà i allò que és un... Una boga. Una boga. Ja sé que has pogut aferrar un pollastre en aquella boga. Tenia esperança, però la m'has llevada de cop. Jo també. Oh. Faran dues clares més aquí, eh? I és qui marca guanya. No ho feim, això. Vinga, va. Vinga, va. I m'ho anirem, perquè si allà està, no dinarem a sola de ara, quan t'acabem aquí, vos tocarà a vosaltres. Nosaltres ja hem anat a senyes, heu agafat carrotjos, no, i ara haureu de preparar dinar. Ai. Vaig bé, així. Espera, cap aquí de sal. Duc qualque cosa, però no sé què, perquè pesa. Eh? No me duro jo. No ho sé, te duc. Me sona que sí. No, si estàs en terra, no te duc. Jo t'he dit que me duro jo. Com pot ser si han tirat un per cada banda? I què? Han tirat un per cada banda i no mos han cruzat. No, jo te duc a tu. Ah, no? Duc un serrà, gros, però tu no te duc. I jo duc un serrà, també. Bon serrà. No me feu una més, i si no, home, si agafam un més, qui bon han agafat el serrant? El serrere, Andreu. Qui marca guanya, vale? Ara me dones. Vamos. I podem estar ben contents, hem fet un parell de serrans, sí. Un parell de carrotjos... I la més important, les quatre rieres. Han rigut. Has pegat tot el món. Ara veig. Ara en d'un de gros. Aquest és gros. I és Pedro, campió. Aquest és gros, eh? I és el campió. I és campió. I és campió. Qui el du? Qui el du? És campió. Qui el du? És campió. Són molt bons. Espera que sigui dalt, que no hauria de fugir. Sí, perquè... Anirvis. No has de fer una glosa. Ara farem una glosa. De la bo que som. Aquesta no te faria per res. Només no. Te falta això, tu. Fet-te una Andreu, glosa de la bo que ets. Andreu, és molt gros. En uns moments sabrem si en Pedro i companyia rematen la pescada amb èxit i veurem com cuinen els carrotjos en el forn i fan una coca caprotgera. Coca de carrotx, medi, Andreu. Això és una coca carrotgera. I el color que trobau, el color? Guillem, t'ha quedat una... Andreu, és molt gros. Eren les ganes de que fos gros. Tiri-tiri-tiri! No havien dit que el que marca gana, eh? Ara ja puc convidar qualcú de vosaltres, eh? Andreu, no te pareix que basta, no? Jo crec que n'han servit. Ja tenim per dinar, no, a veure? Idò, jo tinc una rúsquia... que tinc que prenar en els peus. Jo crec que mos convé partir, que tenim una feinada encara. Avenga, trais, que encara m'agonyareu, perquè els més grossos fan els desempat, ja no? Avenga, lots, fins ara m'ha tocat jo. Ara vos vull veure vosaltres amb acció. Jo crec que no mos poden queixar de lo que hem pescat. No, no m'aquest gens. Ha anat melassa, hem hagut de fer massa temps, però bueno, ha anat molt bé. Hem vengut a fer pescada i després un bon dinar. Dues barques preparades, aquí estem, gent de la mà. Peix bollit no en menjarem, no ho fem massa de vegades. Dins el forn hi posarem tot el peix de la diada. Si tu trobes que està bé, la gloseta allà està llesta. Haurà estat tot un plaer i podrem anar de festa. Bravo! Ara veurem en cuina i guanya aquest i tota aquesta panda. En cuina i guanya. Molt bé, de port! Jordi Bergant! Au i do, ha costat, però ja tenim la pescada. Ara toca netejar el peix i fer carrotjos en el forn i una coca caprotgera. Ja somos arribados. Ja era ben hora. Ja està cuit. Què? I en Felip, on és? El Felip fa el peix. Idò, jo vaig a fer net aquesta. I nosaltres estem preparant aquí trastos per fer la coca. Enfornarem patates. I perquè si hem de menjar el peix que jo he tret... Estem salvats, podrem dinar una mica... I després hem de provar ben com quedarà el dinar.
El peix, la matèria és bona. Ara veurem els cuiners que tal. Ara farem la pasta de la... de la coca. Aquí no hi ha ni la meitat de pressió de cuina i guanya. La pitjor de cuina i guanya jo és el rellotge. Es tens. Mare de Déu. Mare de Déu, jo no sé... Aquí l'han de donar. No te dona entendre ni de pensar. Un dia ho vaig començar a provar. Ma mare és una gran cuinera. I jo li anava demanant. I ella em deia, oh, ara li poses això. I ara li afegeixes allò. Això són les patates que hi poren de base en el peix. El que sol fer és primer fer-les una miqueta, o les sofregeixes una miqueta, a fi de que, perquè el peix necessita menys temps per coure, 20 minutets, una cosa així. El que sí he fet és que ja les enduites preparades una miqueta les patates per no perdre tant de temps després a l'hora de posar-nos a fer dinar. No només és pesquiar. Nosaltres m'ho han donat la feina bruta. Els guanyadors. Així som els guanyadors. Diuen, es que l'ha pescat que feina, no ho diuen. Fa dir, tu hi veus molta pescar, o no? Ara no. Abans teníem una barca i anàvem quasi cap de setmana. Però ara ja... Ara tens... La feina de restaurant i tal i qual, arriba un moment que no... Ara tens la millor barca de totes. Sí. Són dels amics. Són dels amics. La millor de totes, sí. Avui tenim tres cuiners aquí. Sí, eh? No ve cuiner, idò. Tots són cuiners, avui. El que passa és que menys que sortirà avui. Sí, quan té tantes mans que pot. Sí. Jo no diria res, jo m'ho menjaré. Per fer netes carrajos, la seva té les espines, però... Jo no té ades. M'arrisco una mica, però... Però ara seran frigits. Frigits amb... ai... Veuràs una manera de fer els serrans completament diferent com se fan normalment. T'agradarà, ja ho veuràs. Segur que m'agradarà. Estic segur, perquè és una manera que no se fa normalment i té un petit secret que ho mostrarem a la gent. I què fareu? Un concurs avui de tres cuines aquí, men? També. Un concurs. Concurs de pesca, concurs de cuinar... Jo puc ser jutge del dinar. Veurem qui ha cuinat millor. Com així li fa bé aquest forat aquí, eh? Bueno, perquè aquesta coca, perquè no pugui per amunt i sigui cuita. Serà més fàcil de caure. Ara ja t'hi cuirem. Ara vol mostrar una cosa que segurament no ho he vist mai. Una cosa molt important. Ara pararem aquests ais sense tocar-los. Ja està, ja ha arribat l'altre... Impressionant, eh? Això és màgia, però això no es cuina. Jo he fet la més difícil. Ho farà parar a la planxa. Exacto. Pedro, això ho han de fer els professionals. Tu ets el professional de pescar i tu ets el guanyador, jo ho sé, però això ho han de fer. No, si me pareix perfecte. Tu ho has de comprendre. Així te va bé? Sí. Perfecte. Tots iguals? Tots iguals. Vinga, idò. Ara el que farà, posarem el carroig i el confitarem una miqueta. N'hi posarem una miqueta de prevapó, una miqueta de sal. A en Guillem li robarem un poquet d'all. Sal de coco? No, avui no toca la sal de coco, avui posarem sal normal. És una màquina perquè fa molta via. La miqueta ja hi posarem un poquet de ceba de base, ceba caramelitzada. De cebeta? Cebeta, ja potser de tenen... I tot això ho has fet mentre jo feia del peix? No, això m'ho he avançat un poquet, no feia mai un altre. Això ho hem dit un poquet fet. I aquesta ceba que està com elaborada, com ho has fet això? És una recepta d'en Andreu. Què has posat aquí? Bueno, aquesta, segons la recepta d'en Andreu, aquesta ceba du... un poquet de farina, un poquet de sal, prevapó, està poixadeta, a poc a poc. Posarem aquest preva, que era el malitzat. Fa menjera. Jo no sé la menjera. Jo passava pena per allà al mig de passar fam. Vamos, encara ens sobrarà. Això no pot anar bé mai. Fam no en passarem. No en passarem de fam. Segur. Procura que t'has sortit bona aquesta coca, perquè si no... Ho diré, i tens gent gran d'escuina i guanya. No m'ho denominar, Valdor. No m'ho denominar. Ja va ser d'aquells, ja no dic que no minen les totes. Ara posarem... Espera un segon. No te passis de prova d'aquest, perquè si no es quedarà massa dur, no? Sí. Això són proves que feim a que nostre. A menys, si surt millor, un dia li poses, li afegeixes ceba, un dia li poses es prova. I ara, per acabar, quan t'estigui ara fingint ja la té cada dia a punt, després l'enfornarem una mica i per acabar la coca li posarem un carroi que hem preparat, ja està de fet, perquè s'ha de marinar una miqueta. Ja fris de que estigui feta per tastar-la.
no sé si poden pastar-se-ho tot. És serrans, és carroig, és patates, és coquia, mare de Déu, senyor. I doncs ja ho veus, això. Avui és una mescla de gent de la mà i de cuina i guanya. No pot anar mai malament, avui. I tu com ho dones, jo, Felip? Jo estic tant dels serrans, que hi haurà molta gent que dirà que això no està ben fet, de tants serrans. Però si tants serrans, el que passa és que ara se ficarà de dins el sall que farem amb el sol i tal i qual, se ficarà de dins. Ah, va, i que farà el gustet. I li donarà el gustet de dins, perquè si no... Quan te posa la pell, li costa més entrar. Li costa més entrar, certament, això és exactament el que fa. Si jo hi posi després, tinc jo, eh? No, ja no passa, però... En el primer dos de menjar la boca, no es conté. Ah, no, mira, no. Però no es pot fer la coca? No, esperem que fes que se faci la coca, llavors els carrots en 10 minuts s'obren. Ah, vale. El carrots que ja duis que està... Sí, està marinat. Marinat, vale. I això està cru, sal, però bo... I dins oli. I dins oli. Un poquet de llimona no hi du. No. Me va entrant una fam... que no te pots imaginar. Tu quan ets perillós no és quan s'atraca, és quan ja ets. Perquè hem partit de pescar a les 7 de matí i són les 5 de l'hora baixa. Això mos passa per ser pescadors dolents. Has fet tard tu, jo no. Tu saps que hi ha dues classes de pescadors. Els bons, que ja fan el peix un moment, i els dolents que han de fer moltes hores. I avui m'haurà de tocar fer moltes hores en altres. I en petit, no? Quan se fa 4 peixos. Ja no ho tenia gent clar, no? La gent que se pensa, bueno, pescar i poda... Sí, un moment. Hi ha dies que no. Mare de Déu, avui. Felip està en sots serrans, i aquí, entre tots, no sé jo el que arribarem a fer. Tant de plats en marxa a la vegada. Crec que l'oli encara no està ben calent, perquè ho hem de ficar ben calent, perquè si no s'abollirà i s'ha de fregir. I allò per què? Jo pensava que ho fregis aquí dins. No, aquí dins. Això ho ficarem per damunt quan estigui tot fregit. Ah, va bé. I això és el que li donarà el gust. Aquí de dins tenim all i dues preves de cirereta que hem picat perquè tingui un poquet de... De comentat. De comentat. Quines tres? Duim tres plats en marxa, tres a la vegada. Els serrans que està fregint en Felip, la coca i el carroig en el forn. Què vols per això? Les patates ja estan quasi que a punt. És el moment de posar-li el peix i col·locarem el peixet damunt, que ja l'hem marinat una mica i el col·locant de manera... Hi ha molta gent que s'estima més posar els peixos al revés. Jo m'agrada posar-lo d'aquesta manera. Mare de Déu. Coca de carroig made in Andreu. Això és una coca carrotgera. A més, és roja. I el color que trobava, el color. Guillem, t'ha quedat una passada. I ara li toquen en Felip, idò, que ha d'acabar els serrans. El primer que es tira serà la coca. Andreu, i ara quin tenc el cul és que han d'estar carrotges allà dins? Jo sempre troc que el peix no ha d'estar passat i el carroig manco quan està en el fons. 20 minutets. 20 minuts? Més o manco. No sé si podré esperar, jo. I la coca què estarà? La coca li queden... 6 o 7 minuts. I també normal, perquè podrem esperar mentre... Coca, mira com està sòlida d'en Felip, que està quasi a punt. Fregirà això, mos menjant la coca. Després mos menjarem els serrans frits. Han de procurar que sòli no se refredi, perquè si no, uns quedaran bé i uns altres quedaran malament. Quina l'hora... Comença bé, això. Això, la pinta que té és espectacular. Ara què he de fer jo? Pedro, ara tu faràs sonors i ficaràs aquí dins el majado que hem fet. Així per damunt, donen voltes, molt bé. Així. Ahí. Això és una greixonera de serrans de gent de la mà. Au, Pep, això és per tu, perquè tu avui has estat el rei de serrans. Sí, m'ho he guanyat. Tu has guanyat. Vinga, vinga, tot a seure. Guillem, enhorabona. T'ha quedat de conya. Guillem, molt bona. Molt bona. Sí, senyor. Tu que ho tens bé aquí en el cuina i guanya. No me podien tirar jo de jurat. Estem bon pel·lar, allò. Escolta, tot mica el client. Deu, que no paga per ell. Mare meva. Vinga, que això ho hem de provar. Aquest que prendré aquí. Delicatessen. I això se menja amb les mans, perquè el peix que t'espira se menja amb les mans. Pedro, jo trob
que mentre anem acabant de xerrar ja podem anar a treure... Ja és ben hora. Els carrojos, ja. Que no mos quedin sets. Ja és ben hora, ja és ben hora. Mare de Déu. Alerta que no mos hem de cremar. Andreu, n'en fem molt de menjar bons a gent de la mà. I molt bons. Però què és? Que... Està... Rosante. Bocato di cardinale. Vamos, està rosantes. Mos han juntat cuiners de totes bandes. Ja ho veig, ja. De tota forma. Mos han cuidat tres cuiners, avui eren altres dos. Espectacular. Impressionant. Encara no els he provat, ja de mi, ja he sigut. Oh, hi havia molta de gana, perquè ningú xerra, tothom menja. Estan fantàstiques, aquestes patates. Jo m'he quedat sense paraules. Andreu, jo t'he de donar un beso. Impressionant. Impressionant. Un 11. Se fon dins la boca, Andreu. Està impressionant. No és perquè l'hagi pescat jo, eh? Però està perfecte. Ja ho heu vist, avui m'ho ha costat un poc més de la compte que fas peix, però en el final ha sortit bé. Han rigut una bona estona. Jo passava un poc de pena, però després ja ho heu vist. Amb aquests tres cuiners no podria sortir mai malament. Deixa-ho anar. Tu que eres jutge com jo... Mel. Mel, eh? Mel. No ho poden fer millor. I no, com vols per si brindar amb... Per gent de la mà, eh? Per gent de la mà. Per gent de la mà.